Hola, bon dia. Abans que res, m'agradaria presentar-me. Soc Oriol Serracant i estic cursant multimèdia aquí a la UOC. I abans que res, també m'agradaria disculpar-me perquè tinc la càmera superbaixa, no la puc pujar més, està integrada a l'ordinador. I també hi ha un veí que està tocant la flauta, espero que no sigui cap mena de molèstia a l'hora de fer la gravació. Executaré el joc per començar, que podeu veure ja la pantalla d'introducció. Em faré petit també, més o menys així està bé. Com podeu veure, el joc es titula Kei Surikan, que és el nom de la protagonista. El nom i la protagonista venen d'un còmic que vaig fer fa temps. Això és com una espècie de seqüela espiritual d'aquell còmic, que poca cosa té a veure, però conservo el nom de la protagonista. Aquest és el menú d'entrada. Com podeu veure, li he fet un àudio bastant èpic i potent. Aquest àudio el vaig trobar, bueno, de fet el vaig fer amb una intel·ligència artificial que vaig trobar. Ficaré la pàgina web i l'adreça i la descripció a la bibliografia del projecte. Vaig fer moltíssimes proves i aquesta és la que va quedar millor. Les intel·ligències artificials donen bastants bons resultats, però no sempre donen el resultat que tu vols, així que s'ha d'anar provant i dedicar-hi hores. Soc bastant negat fent música, així que necessitava una intel·ligència artificial, sí o sí. Aquest és el menú d'introducció. Com podeu veure, té diverses opcions, de fet molt senzillet. Per no complicar-me la vida, es podrien fer més habitacions, més menús, submenús, però al final ho he fet tot aquí. Hi ha diverses opcions, la que no farem servir ara és sortir del joc, perquè seria tonteria. Les resolucions les puc triar, però suposo que en la captura no es veurà molta diferència tampoc. I pantalla completa, que és la que et permet treballar amb tota la pantalla. Carregar partides, si anteriorment has guardat una partida, en cas que el joc sigui molt llarg, va molt bé, en aquest cas és curtet, no funciona tan bé, però és completament funcional. I comencem a jugar. Podeu veure, el joc és una miqueta fosc, és un joc de terror, és d'aventura, és de misteri. Per tant, una part important serà sobreviure i arribar fins al final d'una sola peça. Un dels objectes que té és una llanterna. La llanterna es mostra aquí amb la barra groga, que és la barra de bateria. Com més es fa servir, més s'esgota. La barra blava és la barra d'energia. Si correm, ens cansarem i no podrem córrer després. O sigui, hem de saber gestionar molt bé aquesta barra per poder escapar-nos dels enemics. I finalment tenim la barra verda, que és la barra de vida. Com més mal ens fan, més va baixant. Si arriba a zero, ens morim. Espero que no passi durant aquesta presentació, perquè seria un pal tornar a començar. I encenem la llanterna. Com veieu, el joc té una vista isomètrica i ens podem moure en diverses direccions. L'estil artístic volia que s'assemblés bastant al d'un anime, és a dir, amb fons bastant entreçats a mà, amb una gestualitat bastant potent i el personatge amb un dibuix bastant senzill. El personatge l'he fet amb Blender i l'he exportat amb sprites 2D. Queda un aspecte bastant senzill, bastant agradable i s'integra bastant bé en el joc. Ara que heu sentit el monstre, he relacionat la mecànica de la llanterna amb la mecànica dels enemics. Si fem servir la llanterna, els enemics ens veuen des de més lluny. Veieu que es queixa cada vegada que encenc la llum? Bueno, ara ja està alerta. Ja no... I si encenc la llanterna, ara hauria de venir. Com que és el primer enemic del joc, l'he ficat de manera que sigui fàcil de matar. O sigui, l'enemic és molt més gran que nosaltres, no pot entrar per la porta. Així que... Ja ens ha fet mal. Els enemics deixen ítems que tenen diverses funcions, generalment relacionades amb les tres barres que tenim aquí. Amb bateria, energia i vida. En aquest cas és un ítem d'energia per la llanterna que es posa aquí baix. Quan s'esgota, amb el ratolí cliquem i s'omple.
Els controls són senzills, estan fets tots servir a una mà es fa servir el ratolí i l'altra mà es fa servir el teclat. Amb el teclat controlem el personatge, amb les tecles W, A, S i D, o bé les fletxetes típiques del teclat. I l'espasa es fa servir amb l'espai. Mentre que la resta de controls fan servir el ratolí. La llanterna es fa servir amb el botó dret. I per córrer, i parlar i seleccionar objectes es fa servir el botó dret. S'ha d'estar corrent i es gasta la barra d'energia. La barra d'energia, quan ens movem, no es recupera, però si ens quedem quiets, descansem i es recupera. Això va bé perquè quan veiem enemics potser surt més a compte descansar i sortir corrent després o bé anar caminant a poc a poc. Aquí tenim el primer personatge no controlable, NPC, que en comences a introduir l'història del joc. La narrativa serà a base de petites lectures tant de documents com de personatges com aquest. I a mica que anem avançant haurem d'anar lligant caps per poder entendre què està passant a la història. Veure, la història és una mica tètrica. D'això es tracta en un joc de terror. I sortim del vagó del tren. Com podeu veure, en aquesta molta bateria, o sigui, haurem d'anar buscant les llums que hi hagi a l'escenari. En aquest cas, són fanals. Per l'àudio no he optat per no fer servir música i més aviat sons ambientals que generin certa inquietud o una sensació de perill imminent. Ah, he vist un monstre. Mira, ja ve per aquí. Ens ha anat bé perquè m'ha aconseguit un cor. Això ens servirà per recuperar la vida, que n'hem perdut bastanta. Molt bé. A veure si el proper monstre es dona una mica de bateria. Cridem l'atenció d'algun monstre. En aquest cas ens ha donat una moneda. Les monedes en principi serveixen per comprar objectes, càrregues per la llanterna. En aquest cas, no he tingut temps d'implementar el sistema de tendes. Com que ens hem quedat sense bateria, el joc és bastant fosc i no estic segur que els enemics donin. Vale, hem donat una altra moneda. Sortirem del joc i tornem a començar, però amb la bateria carregada a tope. Així ens entendrem millor de què està fent. Anirem ràpid ara. La bateria dura bastant, però com que ens hem entretingut molt. Sortirem del tren ràpid. Deixar-la sense que ens pugui explicar la seva vida, però hem d'avançar. Descansarem una mica per recuperar l'energia i tornar a córrer. Molt bé.
tinc vist el segon escenari del joc. És al final de l'estació de tren on estàvem i hi ha un camí que connecta amb el poble. El poble té diverses seccions que estan dividides en carrers. I ja és l'última part de la demostració. A veure... Carregarem una miqueta l'energia. Que puguem córrer. I ja ens encaminarem cap al final del joc. Aquí hi ha dos camins, un que va per baix i un que va per dalt. Al final tots arriben al final de l'escenari. Carregarem un altre cop una miqueta la... I ja està, bàsicament el joc és això. Arribarem al final de la demostració. I donarem per finalitzar l'explicació amb el joc corrent. I aquest és la porta. Molt bé. I ja hem acabat ja heu acabat de veure la petita demo. Espero que us hagi agradat. Hi ha poques coses més a afegir. De fet, o sigui... Sorprenentment... Ha sigut bastant complicat fer el joc. He tingut moltes aventures per finalitzar-lo. He hagut de repetir-lo a mig projecte. I malgrat tot he aconseguit una demo bastant sòlida. O sigui, tinc una base que funciona, tinc... Baixem una miqueta l'àudio. Tinc una base que funciona i es pot ampliar, o sigui, en un futur m'agradaria fer més escenaris, més enemics, més personatges que expliquin la història. I en general, amb aquesta demo jo crec que he aconseguit assolir els objectius que m'havia plantejat, que eren bàsicament dos, un joc de terror, un joc d'aventura, i que tingués estètica anime dibuixada a mà, i que siguis capaç de transmetre sensacions d'angoixa, terror, inquietud. Al final, com que he tingut poc temps, no he pogut dibuixar mà tots els escenaris, sinó que he hagut de tirar també de l'intel·ligència artificial. Dibuixar un escenari a mà, que és molt gran, m'hauria costat una setmana o dues amb l'estona que tenia, amb una intel·ligència artificial m'ho he fet en poca estona, que tampoc és que ha sigut molt fàcil, però m'ha solucionat temps. En general, bé, estic content amb el projecte. Ha sigut, com he dit, una mica complicat de desenvolupar-lo, però al final ha tingut un resultat que m'ha agradat. Espero que també us agradi a vosaltres i ens veiem aviat. Moltes gràcies per escoltar la presentació, a reveure i que tingueu bon cap de setmana.